Arribem a Compiègne. No ens deixen sortir del tren. Aprofito que els nazis no em veuen i obro la finestra. Davant nostre hi ha un tren de bestiar ple de persones, com animals cap a l'escorxador. Sento cridar el meu nom, no pot ser. Un SS semblant al costat per tal que tanqui la finestra. Un moment, només un moment. Entre la desesperació d'un munt de braços que no paren de moure's, descobreixo el rostre del meu marit. Albert, Albert, Albert! La nostra moral és voler tornar. Voler tornar per poder explicar al món el que pot arribar a fer un home inculcat en una ideologia tan salvatge com el nazisme, com el feixisme, de com un home es pot transformar en una bèstia. I nosaltres volem viure perquè volem lluitar contra les bèsties aquestes. Alliberada, pregunto pel meu país. Què? Que Franco encara no pot ser, no m'ho crec. Que encara es manté el poder, però com pot ser? Qui m'hauria de dir que encara hauré d'esperar 30 anys per poder tornar al meu país, fins que no es mori Franco? Aquesta és una de les vergonyes, no tan sols d'Espanya, sinó de tota Europa i de la gent que es diu civilitzada. Les presoneres i deportades poloneses, franceses, holandeses, txeques, totes pateixen i patiran complicacions per tornar, però totes tenen un país que les acollirà. Jo, en canvi, no. Camions, carreteres, pobles, ciutats, fins a França,